ningú no podrà retreure. És més, ningú no té dret a retreure a la part catalana voluntat de diàleg i de fer política. Ningú no podrà dir que jo no he estat disposat a sacrificis per garantir que es posarien totes les facilitats al diàleg. Ningú. Però una vegada més comprovem, amb molta decepció, que la responsabilitat només ens és exigida, i si m'ho permeten, pressionada, a uns. I a d'altres se'ls permet la seva absoluta irresponsabilitat. És la lògica d'una política feta a base de clams com el del a por ellos, en lloc d'una basada en el con ellos. La societat catalana mobilitzada ens ha dut fins aquí a base de participació, de compromís i de serenitat, també de responsabilitat. Jo he intentat tenir a la meva presidència i en aquests dies que ens queden per culminar el camí aquest mateix compromís, aquesta mateixa serenitat. Cadascú la seva responsabilitat. La meva de president era esgotar fins al final totes les opcions que jo tenia a la mà. La societat catalana ho ha fet sempre, com aquest govern, invocant la pau i el civisme, practicant la pau i el civisme, militant en la pau i el civisme. Doncs bé, cal que aquestes hores que se'ns presenten, el compromís amb la pau i el compromís amb el civisme es mantinguin més ferms que mai. Perquè només d'aquesta manera, i subratllo, només d'aquesta manera podrem acabar guanyant. Moltíssimes gràcies, bona tarda.